Un de cada 150 xiquets en edat escolar patís trastorn autista en diferent grau. Avui se celebra el Dia de la Consciència de l'Autisme. És una crida a la societat per a acceptar i integrar aquests menuts. És possible. I en una escola pròxima a València ho han aconseguit. Són el grup de teatre del Col·legi Escola 2 de Paterna. Xiquets amb autisme o Down comparteixen la mateixa il·lusió per ser actors que els que no tenen cap síndrome. Avui actuen a la Universitat Catòlica de València dins de la celebració del Dia Mundial de l'Autisme. Enfadado. Tento. ¿Y serio? Fem teatre en ells, però a vegades s'enfaden i a vegades les proves ens expliquen el que hem de fer amb ells. A mi m'agrada. La veritat, a mi m'agrada molt. ¿Y tú qué haces encima de la cama? Así. ¿Saltas? Sí. ¿Y te gusta? Sí. El projecte de teatre es fa avançar a tots com a ser humans. Sobretot, respeto. I respeto a los ritmos, a los diferentes ritmos d'aprendizatge. Diversió i reflexió. Els experts s'han reunit també en una jornada sobre tractaments de l'autisme. Un dels reptes principals és tractar i capacitar els pares i a les escoles per a que tinguin dins de les aules a aquests xiquets. Els xiquets amb autisme d'esta companyia fan front a alguns dels símptomes d'aquest trastorn, com l'aïllament, la passivitat o la dificultat per interactuar. Un de cada 150 xiquets a Espanya en edat escolar el pateixen.